És important reivindicar el paper de les dones a la història de la fotografia, primer de tot perquè és un acte de justícia, perquè elles van ser-hi allà sempre, des del moment en què es va posar en marxa el daguerreotip com un procediment fotogràfic a finals dels anys 30. Va haver-hi dones, va haver-hi dones que van viatjar, moltes van venir a Catalunya, per exemple, com Madame Fritz a meitat dels anys 40, o com Madame Senges, o com la mateixa Anaïs Tifón, que va obrir l'estudi de fotografia a Napoleón amb el seu marit. Va haver-hi dones que van guardar la memòria familiar fent àlbums, però no només, fent també fotografies. Fent fotografies per plaer, per esbarjo, perquè els agradava aquesta activitat. I va haver-hi dones que van tenir estudis de fotografia, que es van situar al cap d'estudis de fotografia o que van treballar amb els seus marits, germans, etc. La mare era sabadellenca típica, filla dels meus avis, evidentment, que eren uns empleats, l'avi era un empleat textil, com passava un 100% de sabadellencs, tothom era del textil. L'avi va arribar a tenir càrrecs importants amb empreses textils de Sabadell. I la mare, no puc dir que era filla única, havia tingut un germanet que va morir molt jove, va morir amb un any de vida, o sigui, pràcticament filla única. Llavors, ella, bueno, va ser molt ben educada, anava a l'escola de Sabadell, estava molt vinculada amb els monjos de la Divina Pastora. Llavors, la sorpresa, en aquest cas fotogràfica, és com és que la mare, que no tenia cap vincle amb aquest tipus d'afició, va començar a fer fotografies. I jo m'imagino que també hi va influir-hi, el fet de ser molt amiga de molts sabadellencs, entre ells el Isard Llong i el senyor Arnau Isard i la seva germana Maria, que eren molt amics d'ella. Aquests ja feien fotografies, ja tenien bones càmeres i possiblement van influir perquè els avis, que dic que no crec que tinguessin cap aspiració fotogràfica, li compressin una bona càmera a la mare i ella va començar ja de molt joveneta a fer fotografies. Però la cosa no va durar excessivament, perquè quan es va casar amb el meu pare, el pintor Vila Puig, que s'hi va casar ara fa 100 anys, el mes que ve farà 100 anys, jo vull recordar-ho, 100 anys jo que s'havien dos pares. Llavors va deixar en sec de fer fotografia, o sigui que ho va fer durant 10 anys llargs, però l'any 22, al casar-se, es va estroncar la dèria fotogràfica. Imagineu-vos, això que deia abans, els meus avis, l'avi era un home d'un temperament molt fort, un home enèrgic, molt rigorós, i no estava per cabòria, i l'art el mirava de manera molt relativa. Que un bon dia la seva filla única li digués: pare, m'he enamorat d'un pintoret. Ostres, què dius ara, noia? Clar, de cap manera, no, de cap manera. Clar, ell ja feia temps que treballava i ho anava aconseguint situar-se amb un ambient benestar a Sabadell, i d'un vegat surt un pintor jove, no tan jove, perquè el pare, pobre pare, havia passat d'entrada a la joventut, va ser molt dura, i tot ho feia tard, però, perquè havia d'anar cobrint etapes, però eren totes molt tardorenques. Jo, fredament, inclús ho arribo a mig entendre, això, eh? Imagineu-vos un pintor que va acabar sent un gran pintor, pare, un bon pintor, un home amb molt èxit, però en aquell moment encara no havia fet ni una sola exposició. Clar, un senyor de Sabadell, que ja es relacionava amb l'èlit de Sabadell, que li surti un pintor que no ha fet ni exposat mai, esclar, dius, escolta, el que va fer va ser agafar la noia i mig desterrar-me
a Caldes d'Estrac. Per això hi ha una gran vinculació dels Vilapuig, Codina, i jo també en formo part, amb Caldes d'Estrac. Era un poble que jo l'estimava molt, i la mare va enviar, el pare, el avi tenia una casa a Caldes d'Estrac, i la van enviar amb una minyona a Caldes d'Estrac. Però esclar, els trens avui dia pràcticament tarden el mateix que tardaven les locomotores de vapor dels anys 20 d'anar a Caldes. I el pare el que feia era agafar el tren i anar-se'n a Caldes, oi? En tenia comprat tots els veïns que eren els pescadors d'aquell barri molt macos, tots. Ningú deia res, i apareixia el senyor Vilapuig, per aquí ningú deia res. I l'avi no se n'entrava, i el Vilapuig, i n'havia d'anar, si no cada dia, molt sovint a Caldes, a veure la Maria. Maria Codina representa un tipus de fotògrafa molt habitual a tot el país a finals del segle XIX, al darrer quart del segle XIX, a principis del XX, una dona de la burgesia, una dona que té aquesta afició fotogràfica i que no només fa fotografies per conservar la memòria familiar, les vacances, els moments d'estiueig o la vida a dins de la casa o dels seus llocs propers, sinó que també té aspiracions artístiques i per això presenta fotografies a concursos fotogràfics i fins i tot té la peculiaritat de guanyar un concurs fotogràfic amb tres fotografies l'any 1916. D'altra banda, és una fotògrafa amb un potencial molt important, pel que sabem ara. D'una banda, els premis, les fotografies premiades, d'altra banda, fotografies d'esports, com la del partit de futbol, o les fotografies de la família o de moments molt, molt especials, com aquest moment de la gent a la platja, dues dones i un home estirats a la platja, que estem acostumats a veure en fotografies de Picasso, Dalí, etc., però que també altres dones, com Maria Codina, feien. La Nita Figueres era una nena sabadellenca, molt sabadellenca, de classe mitja alta. El seu pare era tèxtil, fabricant de cardes, i a la qual als 14 anys, de cop i volta, no se sap per què, li regalen una càmera fotogràfica Kodak, autogràfic, comprada al Monistrol, que és la primera càmera fotogràfica de la història. I ella el que fa és convertir aquesta càmera de butxaca amb els seus ulls. La influència que té fotogràfica és de la, diguem-ne, de la fotografia que pot tenir un pintor. El seu pare era un pintor, volia ser-ho professionalment, però no va poder ser, el van fer treballar a la fàbrica, però va anar pintant tota la vida, era un molt bon pintor, i d'alguna manera, de l'únic enquadrament que veu la Anita, la nena, és dels enquadraments de la pintura del seu pare. I entre altres coses, fotografia, diguem-ne, l'ésser sabadellenc. Això s'ha perdut, però a Sabadell hi havia una cosa molt transversal socialment, que era aquest tipus d'humor negre, poca solta. Potser la paraula que més s'hi apropa és poca solta, friqui. I llavors es dedica 15, 16 anys a fer una sèrie, per exemple, de fotografies d'agafar els seus amiguets i amiguetes i de crims al bosc.
De fet, aquests crims és poder de tota la seva obra que ens ha quedat, l'única cosa que ella crea, que ella escenifica. Ella no ho veu, ho veu en la seva ment i llavors escenifica, fa clic. Tota la resta són els temes senzillament que ella veu. Anita Figueras representa també un tipus molt particular de fotògrafa que comença a treballar amb la fotografia molt jove, quan és una noieta jove, i en aquest sentit a mi em recorda molt les fotografies de l'Artic. L'Artic, el famós fotògraf francès, també aficionat i amb una formació pictòrica, perquè ell volia ser pintor, de fet era molt millor fotògraf que pintor. La Maria Josepa era la quinta de 7 germans. Com a noia, era la poder de les més avançades. Tenia idees molt, que no eren molt normals d'aquella època. I a ella li agradava molt pues, a l'art, i ella, al ballet, sempre va dir que volia ser bailarina, bailarina. És clar, en aquella època això no era gaire ben mirat. I doncs, en contra una mica de la voluntat del pare, de la mare no, però del pare, pues sí, sí, la van deixar, la van portar a Rússia, llavors per la guerra va estar a París, aprenent ballet, i ella no va parar fins que va ser una gran bailarina i va fundar una escola de ballet, que va tenir molt èxit a Barcelona, que primer estava a l'estudi al carrer Tapineria, que és molt a prop de la catedral, llavors es va traspassar al carrer Tosset, i que va ser l'època que el carrer Tosset es va posar de moda perquè hi havia els pubs i ella allà. Ella, com que era soltera, a part tenia molt caràcter, i al ser soltera pues, feia ben bé el que li venia de gust. No demanava l'opinió de la Gemans. El seu pare ja feia fotografies, doncs per la feina devia necessitar fotografies dels terrenys, de les màquines, d'aquella època la construcció era diferent d'ara. El seu pare enginyer doncs, necessitava fotos. I el seu germà gran, l'Arnau, s'hi va dedicar molt a intentar revelar. Bueno, total, que la casa que vivien, la casa Pairal, que era el carrer Duran i Sors, pues, hi havia un quarto on revelaven, i era el quarto dels secrets, perquè era un quarto fosc, que nosaltres quan érem petits anàvem, pues, ja en deien el quarto dels secrets perquè no hi entréssim. I era un quarto que, la veritat, feia por, perquè era a l'entrada, era estret, es pujava uns esglons i llavors anaves a parar al quarto dels secrets. I allà era on revelaven, hi havia com una pica de, com de ciment, una aixeta amb una mica de lavabo, i allà doncs posaven les coses que revelaven, i allà hi havia els vidres i tot el material de revelar. La Maria Josepa Isar em fa pensar a altres dones de la seva generació i de la seva classe social també, que van gaudir d'una educació molt important en aquest moment, una educació diferent de la que tenien les dones al segle XIX, fins i tot les dones del mateix estatus, i que fa que siguin dones modernes, la nova dona que es deia al moment, dones que es tallen el cabell i que condueixen cotxes o fins i tot alguna pilota avions i que tenen carreres independents, com és el cas de Maria Josepa Isar, que es fa ballarina i després professora de música, que viatja per tot arreu i que viu una vida lliure. Pot gaudir d'una vida lliure. I la seva fotografia és un reflex d'aquesta vida que ella vive, i la fotografia és una manifestació també de la seva activitat intel·lectual o artística, com pot ser el ball.